Junts per Tortosa ha reclamat celeritat al govern municipal per executar el segon aparcament dels terrenys de Renfe. La seva portaveu, Meritxell Roigé, ha apuntat que va deixar l'alcaldia amb el projecte a punt per iniciar les obres i generar 250 noves places d'aparcament. Roigé ha denunciat que més d'un any després, el govern de Movem Tortosa, PSC i Esquerra encara no ha licitat l'obra. Ara ens trobem amb que aquí tampoc s'ha fet absolutament res, que no s'ha ni fet el plec ni res, exactament res, i per tant ens trobem amb aquesta situació que a dia d'avui els terrenys estan com els havíem deixat, pitjor, perquè llavors estaven nets i ara tornen a estar en unes condicions bastant lamentables, però de fet el que tornem avui a denunciar és aquesta inactivitat del govern del senyor Jordan i la senyora Lleixà, que realment demostra que no estan fent allò que la ciutat necessita. Des de Junts per Tortosa també s'hi insta a aprofitar les obres d'aquest segon aparcament per fer un vial, encara que sigui provisional, per facilitar la connexió entre Ronda d'Ocs i Ronda Reus. Una demanda que asseguren els ha fet arribar al col·lectiu d'ambulàncies. A la vegada també volem fer arribar una demanda que ens fa arribar també al col·lectiu de personal que treballa a les ambulàncies de la nostra ciutat i del territori, per tal de que aquest projecte també incorpori un pas, encara que sigui provisional, per tal de connectar Ronda d'Ocs amb aquí, amb Ronda Reus, i per tant pugui haver un accés més directe i una mobilitat millor amb el que és l'Hospital Verge de la Cinta, i per tant les ambulàncies puguin arribar en millors condicions i més ràpidament. La primavera del 2023 es va posar en funcionament el primer dels aparcaments dels terrenys de Renfe amb la creació de 116 places.